diumenge d'octubre, darrer diumenge d'octubre, el camí és ben sabut, eixiu a la carretera, que cal aplegar-se al punt, darrer diumenge d'octubre. La Marina i la Ribera, la Marina i la Ribera, l'Hort, els Corts i la Safor, Vall d'Alba i de la Costera, la Plana de Castelló, la Marina i la Ribera. Albocàsser i Alzira, Albocàsser i Alzira, Carcaixent, Sagunt i Alcoi, Ontinyent, Carregandia, Almassora i Vinaròs, Albocàsser i Alzira. El Garbí i el Puig Campana, el Garbí i el Puig Campana, el Montgó i el Montcabrer, Calderona, Berlletana, Montot i Benicadell, el Garbí i el Puig Campana. Darrer diumenge d'octubre, darrer diumenge d'octubre, el camí és ben sabut, eixiu a la carretera. Bon dia, amics i amigues, benvinguts al meu poble, al Puig. Anem a començar l'acte en primer lloc en Consol Castillo, regidora de l'Ajuntament de València, que ha vingut en representació de tots els que han fet la marxa este matí a les 9 i han vingut caminant al Puig. Un fort aplaudiment. Bon dia a totes i a tots. En primer lloc, moltes gràcies per haver-nos rebut, encara que no s'ha estat la rebuda habitual, però clar, el nostre creixement fa impossible que les coses se mantinguen. El que diuen les enquestes és cert, som una força que va guanyant en protagonisme i en representació de la nostra societat i per tant des d'ací animar-vos a que l'any que ve, si hem sigut 200 els que hem vingut a la marxa, l'any que ve puguem ser 500 o fins i tot 1.000. Gràcies a tots i que disfruteu d'un bon dia. A continuació, Francesc Pastor, secretari comarcal de l'Horta Nord, vos anirà presentant els que van intervindre per qüestions polítiques. La meva feina avui consisteix en donar-vos la benvinguda i recordar-vos que venim ací a fer país de la forma més senzilla i directa que es coneix. Viure públicament l'orgull de ser valencians. Allò per el que els nostres companys de Bonrepòs han patit estos atacs. Ahir mateix vaig haver de recordar en un debat a Vinalesa com és necessari el missatge optimista i vaig reivindicar que es farà servir l'aportació constructiva i el compromís personal com a les eines que tots tenim. Passem a sentir les paraules del nostre secretari general, Enric Morera. Bueno, bon dia. Esteu bé? Com va la paella? Avui mos ha llegit un dia de categoria, Mos acompanya l'Horaci i mos acompanyen moltes altres coses. Però escolteu, sobretot mos acompanya el nostre poble. I el que vull fer així de primer moment, perquè això és l'aplec de la marxa i aplec al Puig. A tots els que heu fet la marxa, un fortíssim aplaudiment! Sou l'espí de la nostra llarga marxa. Escolteu, estem fent un llarg camí que té una recompensa, que és l'aplec al Puig. Els nostres xiquets ja han pogut disfrutar de Dani i Miquel, sobretot la meva Carme, que està per ahí. Estàs per ahí, Carme? Vale. Després,
Pau Alabajos, que mos va cedir la música, i Sènior i el Cor Brutal. I aquesta llarga marxa que estem fent comença a donar els tres fruits. Si algú se pensa que el treball que hem fet des del bloc per a vertebrar un gran compromís amb el poble valencià és una cosa improvisada, s'enganya. Així n'hi ha milers i milers de persones que s'estem deixant la pell des de fa molts anys, i entre ells Juanjo Massó, un alcalde emblemàtic de l'Alcúdia de Crespins, que el tenim en el nostre cor. No és improvisat, estem en un bon moment, estem recollint els fruits de la victòria, però no ens encantem. Van ser nosaltres, fa molts anys, els que van denunciar les mangarrufes del PP i la seva financiació irregular o il·legal, quan el cas Naseiro, se'n recordeu? O se'n recordeu quan nosaltres ens partirem i ens partim la cara pel nostre territori dient que el model productiu era un desastre, la construcció desordenada, i per a fer un país de cambrers no era el model, sinó que tenien que apostar per la indústria. Treballàrem per a salvar el territori, per denunciar els pais. Treballàrem en tot això i ara, per desgràcia, els fets mos donen la raó. O foren víctimes d'una barrera injusta que pactà el centralisme, el PP-PSOE, per a impedir que milers i milers de valencians tingueren representació en les Corts Valencianes, i per això molta gent diu que no ens representen eixos polítics. O treballaren des de la innovació en els ajuntaments on hem governat, que hem governat bé, con Juanjo Massó, con tants i tants alcaldes que se deixen la pell, mira si l'alcalde de Tavernes, treballant colze a colze la nostra gent. Estem... Ja m'ha carregat això. Jo tinc bona veu, però crec que no... Ja va? Va, ja va. Hem innovat fins i tot fent campanyes austeres, perquè això mos ho paguem nosaltres, de la nostra butxaca. No hem tirat mà a la caixa. L'últim que ens faltava ja era Consueldo Ciscar, tu. No tenim un duro i esta li paga 600.000 euros a una trama corrupta de xinos. És que això ja és de traca, amics. Això és de traca. Però escolteu, el que no és de traca, i per això ens tenen molta por, és que nosaltres sabem el camí que hem de fer. I sabem on anem. I esta setmana, al Congrés dels Diputats, perquè sabeu que l'any passat no teníem encara diputat al Congrés dels Diputats. Ho sabeu o no ho sabeu? Pues ese diputat és Joan Baldoví, que ha presentat una esmena històrica. Jo a mi m'agradaria que vos ho contara, Joan. Baldo, puja, perquè és una esmena que passarà als llibres d'història. Una esmena que hem presentat en nom de Compromís i de moltíssims valencians i valencianes i de gent de l'Estat que diu coses claretes. Baldo, tens tu la paraula. Bé, a vegades tens amics que el posen en un compromís. I Enric, jo venia avui ací a prendre el sol, a xocar mans, a besar-vos, a abraçar-vos, a xerrar, i em diu, no, has d'eixir, has de dir alguna cosa. Bé, mireu, jo l'any passat quan vaig pujar ací era candidat i jo vaig fer un discurs en el que jo de veritat dia que venia ací des de l'any 77, venia ací perquè teníem unes conviccions. Ací hem seguit venint molts anys, molta gent en les pitjors condicions possibles, però hem seguit mantenint. I ens hem seguit mantenint perquè teníem conviccions, perquè som una gent que fa les coses perquè se les creu. I això s'ha vist esta setmana en el Parlament, quan hem presentat una esmena que jo vos contaré una xicotiva anècdota que em va contar l'altre dia la meva dona. Una xiqueta que està estudiant administratiu en l'institut, en un institut, va agarrar l'altre dia l'esmena a la totalitat de Compromís i estan estudiant-la en l'assignatura d'Economia. Això vol dir que hem fet alguna cosa molt important. Estem arribant ja a la gent més jove i una esmena a la totalitat s'estudia ja en una escola. Jo crec que era una esmena històrica, perquè els altres parlaven de moltíssimes coses, però l'esmena de Compromís deia una cosa ben clara, ben nítida, ben blanca. Hi ha un deute que tots els que esteu ahí assentats no l'hem generat.
Hi ha un deute que l'han generat els sinvergüences que han estat jugant al monopoli de la rajola. Hi ha un deute que no és el nostre, que és el seu. I aquest deute és el que volen que ara paguem. I per això l'esmena de Compromís el deia ben clar. És el vostre deute, sinvergüences. És el vostre deute, no és el nostre. I si no és el nostre, no és legítim. I si no és legítim, no el paguem. I jo crec que això va ser la força del nostre argument aquest dia. I després, per anar acabant, perquè el sol pica, jo pensava que avui la temperatura, jo dic, baixen les temperatures, però no. Al Puig venim a patir com tots els anys. A que el sol mos pegui en el cap i ara mos sent ben rogets. Mireu, veia ahir una notícia del País que deia el PSPB, bueno, a banda de les notícies de la risa que ha fet Fabra i el seu govern, que al final no s'ha anat més ninguna esmena, però em venia una altra que també deia que el PSOE n'havia presentat esmenes per valor de 170 milions. Si fa no fa, no me'n recorde. Mireu, en un sol diputat que té un sol assistent, però que tenim darrere un equip artesà, xicotet, però que treballa més que el que siga, hem aconseguit presentar 131 esmenes, un 50% més que l'any passat. L'any passat hem presentat, bueno, enguany, les del 2012 hem presentat 80, enguany hem presentat 131, per un valor total de 700 milions d'euros. Penseu que Fabra volia presentar per 144, el PSOE per 170. Compromís, en la força que ens donen tots els alcaldes, tots els regidors, tots els col·lectius que esteu per tot el País Valencià, hem aconseguit presentar 131 esmenes per un valor total de vora 700 milions, entre les que presentem les de Mallorca i les que presentem d'ací del País Valencià. I això només en un diputat. Quan en tinguem 16 o 13 o 14 en el Parlament Valencià i quan en lloc d'anar Baldo i prou cara a Madrid vaja Baldo o qui siga i més gent, quan en siguem 3 o 4, penseu la feina que podrem fer. Jo vull acabar només una cosa. Jo l'any passat vaig contar la història d'Alfredo Lavanderao, del que portava la bandera en dignitat, i vaig dir que en el Congrés entraria moltíssima gent, entraria Fuster, entraria Estellers, entraríem tots els valencianistes que hem vingut ací, però hem entrat també en el Congrés totes aquelles persones dignes, totes aquelles persones que estan en els pobles i que diuen ja n'hi ha prou d'esta estafa, ja n'hi ha prou d'esta crisi que és una estafa, ja n'hi ha prou, plantem-nos, visca Compromís, visca el País Valencià i visca els valencianistes. Bé, que ho senten ben clar els banquers alemanys i la Merkel. No anem a pagar el deute il·legítim, ens anem a plantar. I com ens anem a plantar? Amb la dignitat de la nostra gent, perquè això és una estafa. I no ho diguem només nosaltres, també ho diu Helmut Schmidt, que això és una economia de delinqüents. L'altre dia vam anar a inaugurar la nostra seu a Burjassot, amb l'alcalde, amb el diputat provincial, amb molts dels que esteu ací. I uns pocs hores abans d'anar a inaugurar la seu, una persona es va tirar del balcó perquè anaven a desnonar-lo de sa casa. Això és economia de delinqüents. Mentre els diners públics de les retallades estan servint per a pagar als bancs i el rescat dels bancs, els bancs no perdonen ni un euro a les persones. No anem a consentir-ho, que ho sàpiguen molt clar, que amb nosaltres no se juga. I per a fer això estem en sintonia amb moltíssima gent. Per a superar això, aquesta gran estafa econòmica que ens han dit, com la gran estafa de les seues insolvències. I per a dur endavant això, què ens trobem? Ens trobem els servidors del mercat, al PPSOE, que ells soletes van modificar un dia, un estiu en el mes d'agost, la Constitució espanyola en l'article 135 que dona com a prioritat per al pagament al deute, als acreedors. I així el que s'està faltant són salvar els bancs alemanys i els acreedors. No anem a consentir-ho. Ells van modificar la Constitució, ells no tenen la legitimitat per exigir-nos responsabilitats. Superar l'austericidi és possible. Rescatar persones és una necessitat. Invertir en l'economia productiva per a que el teixit industrial valencià
per a que la iniciativa, la innovació, sigui una realitat, és fonamental, perquè de la mateixa manera que hem d'equilibrar els pressupostos públics, se poden equilibrar en les polítiques de l'austericidi del PP-PSOE o en les polítiques d'estímul a l'economia per a produir més ingressos i amb una fiscalitat correcta, progressiva, que pague qui més té i, per tant, superar la gravíssima situació a la que ens han portat. Però, escolteu, algú es pensa que anem a superar esta situació en don Alberto Fabra, que no pinta ni fava? ¿Algú es pensa que en este president, el delegado del PP de Madrid, anem a superar esta situació? Que us sàpiga molt clar. I li fem un emplaçament. Els seus 144 milions que no els han firmat. És que el Partido Popular, del qual ell és president regional, no li han firmat les esmenes. I jo li vull dir al president de la Generalitat que el nostre principal símbol d'identitat és la Generalitat Valenciana. I en actituds com la seva, cada dia la desprestigia. Li diguem que si vol aconseguir un mínim d'equilibri, d'equitat, d'inversió pública territorialitzada a casa nostra, que suposarà inversió pública necessària, que li oferim les esmenes de compromís i que si vol que doni ordres als diputats del PP per a que voten les nostres esmenes. Li les oferim, li fem un favor i l'emplacem a que si no li han deixat en el PP votar les seues esmenes, que té les esmenes de compromís per a recuperar la dignitat del poble valencià per a una bona inversió pública territorialitzada. Vaig a acabar. Alguns mos volen clavar en paranys, en disputes que nosaltres tenim superades, que nosaltres ens estimem este país i hem decidit superar els conflictes i no caure en els paranys del PP. Mireu com estem de bé i estem en una fase positiva que ha d'anar en millor, que mos passa con lo de l'home aquell que volia vendre un burro. Això és collita de Lluís Micampos. Diu, com està Compromís? Pues mira, estem com l'home aquell que veu que planten un circo i tenia un burro. Diu, vaig a vendre el burro. Total, estan els ossos i se'n va al circo a vendre el burro. I l'home del circo havia fet bando perquè necessitava alimentar els animalets, no? Els tigres, els lleons. I diu, pues anava comprant. I diu, si ese burro no val res, ese burro està en els ossos. Diu, no, però bueno, jo li venc el burro i vostè fa el que vulgui. I li ven el burro per 30 euros i al cap d'un rato se'n va a l'amo del circo a buscar a esta persona. Diu, escolta, el burro no sé què em va vendre. Diu, què li passa? Que què em passa? Que ja s'ha menjat a 2 tigres i té el lleó arraconat. Que vaig a veure què va. Nosaltres som el burro, però no fem el burro com ells. Tenim clar la partida. Per tant, dir-vos que la partida, com diu Senio, la partida està clara. Som un poble en moviment. Estem construint una cooperativa política que es diu Compromís. Estem sumant la millor gent del país. Estem unint els valencians superant velles històries. Tenim un projecte de país, d'economia, de societat, d'institucionalització de la nostra Generalitat, de construir un país valencià digne i no una comunitat de segona casposa. Per tant, dir-vos que estem en la bona línia, que anem a continuar fent les coses bé i anem a construir Compromís de baix cap a dalt. Després del nostre congrés, els congressos comarcals, les idees clares que tenim i amb l'equip que tenim, el Bloc i Compromís som imparables. Farem la marxa i recuperarem la dignitat de la Generalitat Valenciana i recuperarem la democràcia per al poble. Moltes gràcies. Visca el Bloc i visca Compromís. Nosotros ahí tenemos una...
En la Pobla n'hi ha un vell, en la Pobla n'hi ha un vell, que li diuen tio Canya, porta gorra i brusa negra, porta gorra i brusa negra, i una faixa morellana. 3 voltes només va anar el tio Canya a València, primer quan va entrar en quintes i en Casares ja amb sa femella. La tercera va jurar de no tornar a xafar-me, que un home que ve del poble ningú fa baixar la cara. 7 vegades va fer cua, 7 vegades va fer cua, em presenten uns papers per no saber expressar-se, per no saber expressar-se en llengua de forasters. Aguantar totes les burles, les paraules sangrejades, i a la Pobla va tornar. Canya tingué un fill, tio Canya tingué un fill, que li diuen tio Canya, porta gorra i brusa negra, porta gorra i brusa negra.